història més bonica. M'encanta llegir. Els llibres són lo millor. Ens permeten viatjar i somiar a mons meravellosos. Mons amb ossos astronautes, amb dracs Floreta, o gerres patinadores. Gràcies als llibres, els xiquets i les xiquetes podem desenvolupar el major poder del món, el poder de la imaginació. Inventar les nostres pròpies històries, com per exemple... Dos gats, sí, dos gats que visquen a València, que li agraden molt les falles, dos gats que somien ser com nosaltres i vestir-se amb els nostres trajes regionals, participar de la nostra festa. I per què no? Fer plegats? Però com seria aquesta història?
Creo que es acacia, pero no tengo claro. ¿Eso visto? A mí el paciente no para. Pero, ¿qué estaba leyendo abans de venir? ¿Vale? Ah, sí, Pinocho. La historia ja sé com va. Però, a mi em portarà la meva imaginació en aquestes?
Fine upstanding citizens like you and me. Why, when we've done nothing wrong, should this disaster come along? It's horrible. We're looking. We know so long, but we can do the Eren dos actuaciones y ya está, ¿no? Eren dos y algo, ¿no? El tercer és complex en els somnis. Després d'un breu descans, coneixerem un altre somni, el de Paula i les seues amigues de la Cort de Mar. Fins després.
ciutadans i ciutadanes, poble de València, ens convoca així esta vesprada nostre desig i deure de celebrar la solemne exaltació de la Fallera Major Infantil de València. Benvinguts sigueu. I que la vostra presència siga testimoni preuat en la investidura de la màxima dignitat a qui per mèrits pertoca. Molt prompte gaudirem de la seua presència, voltada per la seua cor d'honor, i culminarà l'admiració d'un poble cap a la seua regina infantil per les virtuts excel·lents que l'adornen. En conseqüència, es fa manament de que amb el màxim rang i solemnitat es faça pública exaltació de la seua reial persona, fent tangible la transmissió del respecte i reconeixement de totes i tots aquells que han vingut a escollir-la d'entre totes les digníssimes candidates que les comissions presentaren com falleres infantils de la ciutat de València. Volem fer saber a tots que fent ús de la nostra tradició i els nostres costums, els jurats nomenats a este efecte han tingut a bé de signar l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València en les següents xiquetes. Xiqueta Vera Pérez i Corachán. Tirado y Romero.
on també les nostres festes germanes volen sumar els millors desitjos per avui. Patronat Municipal de Festes i Junta de Festes de Castelló, reina infantil de les Festes de Castelló, Alejandra Sáez i Sisamón. Vamos al tema. ¿Dónde da el discurso allí, no? Da el discurso allá, ¿no? Federació de les Fogueres de Sant Joan d'Alacant, Vellea del Foc Infantil, Inés, Llamador i Castelló.
nom de la València fallera. Que ningú vos faça oblidar d'on sou i d'on veniu. Falla, Azcárraga, Ferran el Catòlic. Pilla justo, que es el cuadrado. No llego a ella. Sentiments. Vos emmarquin en la bellesa del seu color. La música vos ha acompanyat com un pilot que batega al nostre pit. I la veu que ve a glosar-vos és la meva il·lustre personalitat, tal i com la vostra dignitat mereix. Té la paraula la mantenidora de la Fallera Major Infantil de València, na Amparo, Sospedra y Tarazona. No tengo más cargadores, vale. Vamos cargados, a ver. Sin más cargadores lo tengo claro. Sí, media hora no, incluso no lo grabo ni lo tengo. Excelentíssim senyor Joan Ribó, alcalde de València. Il·lustríssim senyor Carlos Galiana, regidor de Cultura Festiva i president de Junta Central Fallera. Totes les autoritats així presents i totes les falleres majors infantils i presidents de totes les comissions de València, al igual que tots els fallers i falleres de cadascun dels municipis fallers de la nostra comunitat. A tots els valencians i valencianes, molt bona vesprada. Però sobretot a tu, digníssima i benvolguda Paula Nieto Medina, fallera major infantil de València, que junt amb la teua insuperable cor d'honor i amb la de la fallera major de València, Laura Mengo, poseu cara, cos, veu i cor a la millor festa del món, les falles de la nostra terra, València. Estes 13 falleres que vegem ací són el present i el futur de la nostra festa. Hereues d'una tradició que ve donada, en molts casos, de les seues mares, les seues iaies i les seues vesllaies. I elles, recolectores de tota eixe llegat, podran transmetre en un futur a les següents generacions. Quan us miren, puc veure en els vostres ulls l'emoció que sentiu de ser emblema i estàndard de la nostra cultura fallera. Puc, fent un acte d'imaginació, sentir els vostres nervis. Però són uns nervis bons, embolicats en alegria per poder representar a tots els valencians i valencianes en aquestes falles de 2023. I és que viure la festa des de dins omplirà la vostra memòria de records impagables. La crida a les torres, la mascleta del cou, l'ofrena, la cremar, són tantes coses, veritat? Però també sé això que diuen de que tot gran poder comporta una gran responsabilitat. Que no sé en quina pel·lícula ho escolta, però és senzill. A més de totes aquestes coses tan especials que aneu a viure, també sé que matinegeu molt per a pentinar-vos, per a vestir-vos,
I la veritat, entre nosaltres, els monyos còmodes no són. Però bo, tampoc són les arrecades, les cancans, les bates, falda, corpiño, en fi, res de res. Però sí que és cert, i estareu d'acord amb mi, que una vegada vestides ens sentim com a especials. És com si ens posara el nostre traje de superheroïnes. A vosaltres no vos passa? Som com diferents, canviem. A mi em passa. Tant de bo també poguérem volar. Sí, així seria molt més fàcil arribar a tots els actes als quals heu d'anar sense cansar-vos tant, veritat? Us dono les gràcies en nom de tots els fallers i falleres per l'esforç que feu vosaltres i les vostres famílies. Abans us deia que queria poder endevinar com us sentíeu amb aquesta mescla de felicitat i responsabilitat. Us confesso que, si no em costa molt, és perquè fa un temps jo vaig sentir una cosa semblant. Veureu, va ser el dia en què Carlos Galeana em va comunicar el seu desig de que jo fora la mantenidora teula, Paula. I va ser en unes circumstàncies molt especials. A la cremada de la falla de l'Ajuntament, l'any passat, mentre les últimes espurnes de la falla prenaven l'aire i jo m'acomiadava de tots i totes amb abraçades, Carlos em va dir, Amparo, vull que sigues la mantenidora de la fallera major infantil de València el proper any. Que fort, no? Ai, vecina. Suposo que la telefonada per a dir-te que eres la fallera major infantil de València, a veure, sé que no té res a veure, però us podeu fer una idea, veritat? Al principi jo em vaig quedar paralitzada, però després em va envair una alegria enorme que és que no podia ni controlar. Em sentia com el sol dir amb una xiqueta en sabates noves. No vaig poder esborrar el somriure de la meva cara durant molts dies, us ho puc assegurar. Però, per a la meva sorpresa, poc de temps després, unes veuetes al meu cap van voler furtar-me tota aquesta alegria enviant-me uns missatges una mica confusos. Amparo, tu sabràs ser una bona mantenidora? Estaràs a l'altura d'una cosa tan important? I si dius que no i et deixes de problemes? Isabel, era la por parlant d'amigues meues, transformant les emocions positives en mostres que sostiren a convèncer-nos de que no som capaces de fer això que tanta il·lusió ens fa i quedar-nos sempre en la nostra zona de confort. El meu consell, no feu cas mai a aquestes veus, mai, i atreveu-vos sempre, sempre amb tot. Jo vaig callar aquestes veus i així estic, amb vosaltres, avui, i no puc estar més feliç. Feliç d'haver-ho fet, perquè acceptar este càrrec m'ha permès conèixer-vos. I de veritat, per a mi sou un regal. Sou unes xiquetes de categoria. Que 12 companyes us emporteu cadascuna de vosaltres, o més que companyes, amigues, perquè el que esteu vivint juntes us unirà per a sempre. I és que això també es falla, la germanor. Crear vincles entre nosaltres. Les falles no són només festar, Són cultura i són també educació. En els nostres casals i en cadascuna de les comissions que formen les falles es duen a terme centenars d'activitats que van més enllà de la festa i que donen un espai d'aprenentatge als nostres xiquets i xiquetes. Es familiaritzen amb activitats tan enriquidores i artístiques com el teatre, que no podia ser d'una altra manera, el ball, la declamació, el dibuix, la construcció de ninots, de velers, de postals i de maquetes. I una infinitat d'activitats esportives plenes de valors, com el tenis, el bàsquet, la volta a peu, karate, pilota valenciana, bitlles, futbolí i escacs. Ahí és res. Activitats en les quals sé que totes vosaltres participeu, gaudint amb els vostres amics i amigues d'un espai d'oci i diversió. Perquè estareu d'acord amb mi que tot no es tira petat, veritat? Bon exemple d'això és la teua falla, Paula.
la comissió d'Escàrrega Ferran el Catòlic, que tan orgullosa està de que sigues tu la fallera major infantil de València. Si es pot definir a la teua falla amb una paraula, seria familiar. Sí, familiar. Una comissió on es transmet l'amor per les falles de generació en generació. M'has contat, Paula, que la teua besiaia us apuntava a la falla abans fins i tot de l'Àiser. I la teua iaia Lola, que va recollir l'impuls de la seva mare, és la que t'ha transmet l'amor per la nostra festa. No eres la primera fallera major infantil de la família. La teua tia Belén també va ocupar aquest mateix lloc a l'any 1990. Eres fallera de bressol, ho portes a les venes. I aposte que tu també sabràs transmetre tot aquest esperit faller als que vinguen darrere de tu. I no sols això, es transmetràs molt més. I és que, volguda Paula, tu eres un exemple de superació i treball constant. Ens ensenyes que dedicar-se cada dia al que ens fa feliç dona els seus fruits. I quins fruits! Des dels 5 anys, quan vas començar en el ball esportiu Fit Kids, no has deixat de sorprendre a tots i totes els que t'envolten, i fins i tot a tu mateixa, perquè sí, perquè tu m'ho has explicat. Per a tu, el major orgull és, a més de ser la nostra representant a les falles, és haver guanyat 12 medalles! 12! Paula, eres una campeona i una de les promeses de l'esport valencià. El ball esportiu és, al costat de les falles, la teua gran passió. Mostres amb el mateix orgull els teus mallors de competició que els teus trajes de fallera. I sense descurar els teus estudis, portes anys entrenant cada dia, a vegades fins a 3 hores, per a donar el millor de tu. Tots els que et coneixem bé, començant per la teua mare, el teu pare i el teu germà Miguel, es senten molt orgullosos de tu. I no espera menys. La teva constància i entrega, la veritat és que és enorme. No obstant això, Paula té el seu propi racó on té temps d'estar amb ella mateixa. Un lloc màgic, on crea el seu propi món de fantasia. La seva habitació. Així li agrada molt dibuixar i escriure en els moltes i moltes llibretes que guarda, que vos puc assegurar que són xulíssimes. També fa polseres. Li agrada llegir llibres, sobretot d'Amanda Black, que és la seva escriptora favorita, i de la saga de Harry Potter, que també són les seues pel·lis favorites. Després de conèixer-te, Paula, em va envair un sentiment enorme de menjar-me el món. I és que desbordes tanta energia. És impressionant. Estic segura de que tota aquesta passió i constància, amb els anys, crearan una dona plena de força i coratge, un exemple de superació. I això a mi em fa sentir molt orgullosa. I les teues 12 amigues no es queden enrere. He al·lucinat amb cadascuna de vosaltres. Que ve de la falla Progrés Teatre de la Marina. Es queda amb el nom de Ela. Ela és molt moguda, però té una mirada espavilada que enamora. Quan vol alguna cosa, ella és capaç de buscar fins i tot a la secretària general de Junta Central Fallera per aconseguir-la. I sí, ella ho aconsegueix sense problemes. També és molt generosa. I si veu alguna coseta de menjar que li parega bé, l'agafa, la guarda i la comparteix amb totes les seues companyes. Això diu molt de tu com a persona. Compartir està molt bé. I finalment, Daniela Tirado Romero, de la falla Pare Santonja, General Bello. Es queda simplement com Daniela. Ai, amb Daniela mai t'avorrisses. És impossible. I és que té temes de conversa per a tot. Sí, si no els té, se'ls inventa. Ah, i una altra coseta. Té un foraet a l'estómac. Sí, perquè sempre té gana. Però que siguin cosetes salades, perquè les xutxes i el xocolate no li agraden massa.
i jo pense, Daniela. Tu em falles en què balles els bunyolets? Ja m'ho diràs, eh? Vinga. I part de les 3 Danieles tenim 2 Paules, que també s'han diferenciat. Si parlem de Pauli, parlem de la Fallera Major Infantil de València, Paula Nieto. O també podria dir la Jefi, no, xiques? I part de les 3 Danieles també tenim això, una altra Paula. Si cridem a Paula, ens referim a Paula Abel Martínez, de la Falla Carrera Malilla, Illa Cabrera. Ella és la més observadora i resolutiva de totes. Sí. Ella sempre és la primera que se n'adona si et falta, quan vas vestida de valenciana, alguna cosa al cos o alguna cosa al cap. Sí, com per exemple, una peineta, no? Una pinta. Si et falta una pinta, ella va per una, on siga l'aconseguís, te la planta al cap i ala, tot solucionat. Molt bé, molt bé. Ara ja no tenim més noms repes. Ara seguim amb Vera Pérez Corachán, de la Falla Monestir de Poblet. Vera és una altra superesportista. Segur que ja sabeu tots que ella és la campiona europea de Fit Kid. Però el que segur que no sabeu és que també és campiona del món, diria jo, de menjar fuet. Vera és la més xicoteta de totes, amb només 8 anys, però prompte complirà els 9, el 7 de març, i podrà celebrar-ho d'una manera que qualsevol valenciana o xiqueta fallera li agradaria, amb una bona mascleta al balcó de l'Ajuntament, a que sí? Quina sort, eh? Des de la Falla d'Ador Miraculosa arriba Sofia Garde Pocovic. Sofia és elegant. Elegant? Totes les seues companyes ho diuen, i jo ho corroboro. L'exemple del saber estar. Però el més destacat de la seva personalitat és la seva capacitat per a inventar històries. A ella doneu-li una només paraula, només una, i vos fa una història en un 3 i no res, de principi a fi. És increïble. La nostra Olímpia García, de la Falla, Pi i Margall. Olímpia és pura bondat. De veritat que Olímpia, no vos imagineu, té un cor així de gran, no li cau al pit. Em va contar un dia que li agradaria aprofitar el seu càrrec com a membre de la cort per anar als col·legis a parlar sobre els xiquets i les xiquetes amb autisme, per ensenyar com cal tractar-los i no deixar-los de costat. Però a més, Olímpia guarda un secret, i és que té una veu increïble! Buah, no vos imagineu com canta. És una passada, canta superbé. Algun dia es farà una demostració, a que sí? Sí. Vinga, avui no te vaig a fer que facis això, val? Però todo se andará, Olimpia, todo se andará. María Requeni Gómez, ve desde la Falla Matías Perelló, Lluís de Santángel. Ahí estás, María. Maria és superespontània, sí, i molt parladora. No para de xerrar i fer riure a tots. Els dies de descans que té entre actes de Junta Central Fallera, li agrada traure eixa vena russafera que té i posar-se a ballar i a fer festa amb tot. Sí, Maria és així. Se m'oblidava, Maria també canta. Però Maria canta òpera. Però d'això ja parlem altre dia, Maria. I Lara Vizcaíno Moreno, de la Falla Plaça El Pilar. Ella és, en una paraula, inquieta. És que no es pot estar quieta. Té un senyor potato que sempre viatja amb ella en el cotxe, en l'Infa. De vegades, per a divertir-se un poquet, li agrada fer la punxa a la seva companya de cotxe, Maria Elena, i li furta el puesto. És que és molt traviesa, està allà. Ara sí, Maria Elena Blázquez Muñoz, de la Falla Ribera Convent Santa Clara, perdó.
És un artista. El lettering se li dona fenomenal, Una cosa vos he de contar, que això és un detall per la seva part. Li va regalar a cadascú dels acompanyants el seu propi nom dibuixat per ella. Però que no us enganyi sa careta de bona que té. Que també li agrada molt la festa. Moltíssim, Encara que per a festa, la de Beatriz Simón Molina o Bea. Des de la Falla Indústria, Sant Just i Pastor. Bea, a banda de guapa, és la verdadera marxosa del grup, perquè Bea porta sempre darrere d'ella un altaveu. Sí, un altaveu, i en cada descans organitza una festa per a que el ritmo no pare. I si la deixara, també portaria un valor, perquè no sé si sabeu que Bea és futbolista i de les bones. I finalment, i no menys important, Carla Tomàs Sánchez. Des de la Falla, Glòria, Felicitat, el Tremolar. A Carla li agrada fer les coses ben fetes. Així que sempre col·labora molt i dona sempre el millor de si mateixa. Vaig a contar-vos una anècdota que li va passar a Carla i que jo pense que me deixarà contar-la. Un dia, a punt d'entrar a desfilar, Armando, el fotògraf oficial, li va dir que s'arreglara la manteleta. I ella, no sabem per què, això se seu sapella, va entendre no sé què de pandereta. I clar, ahí te veus a la pobra Carla buscant una pandereta, que no sé què de la pandereta, que què passa amb la pandereta, tota nerviosa. I bo, això va ser. Així que des d'aleshores, les seues companyes li criden carinyosament pandereta. I ella s'ho agafa amb molta filosofia. Sí, s'ho passa molt bé quan li diuen així. Sí. Ai, xiques, què puc dir-vos? Què puc dir-vos? Doncs que la vesprada que vaig passar amb vosaltres, i això ratets, es portaré sempre en el meu cor, perquè m'heu fet sentir una xiqueta, m'heu fet tornar a saber el que és il·lusionar-se per les coses, tindre innocència, viure el moment. Així que, després de conèixer-vos, jo vos puc dir alt i clar que sóc una fallera orgullosa i una valenciana feliç. La nostra festa té un present i un futur irresistible i estic segura de que amb la vostra intel·ligència, coratge, ganes d'aprendre i bondat arribareu a ser unes dones poderoses i fareu d'este un món millor. I ara m'agradaria demanar-vos un favor. Podria dir-vos que és un favor xicotet, però vos mentiria, perquè és un favor gran, és un favor molt gran, però jo crec que vosaltres podreu concedir-me-lo. M'agradaria que aquestes 13 dones en les quals algun dia us convertireu mai deixeu de costat a la xiqueta que sou ara. Que la vostra curiositat seguisca tan intacta, que les vostres ganes d'aprendre seguisquen tan vives com avui, que la vostra il·lusió i innocència no desapareguen i que sempre, sempre us sorpreneu, que la vostra energia i força no decaiga mai i sobretot, que mai deixeu de somiar ni de creure en la màgia. Vosaltres m'heu recordat a mi la importància que és creure en ella, xiques. Gràcies, gràcies una altra vegada. I parlant de màgia, m'agradaria contar-vos una cosa a vosaltres i a cadascuna de les xiquetes i els xiquets que estan avui ací. I és que ja sé que estic una miqueta pesadeta en això de creure en la màgia, de no deixar a la xiqueta o al xiquet que portem dins, però és que m'ha passat una cosa
m'ha passat una cosa molt forta. Molt forta, A veure, és que he conegut algú. He conegut algú molt especial. I jo, doncs, la veritat és que, aprofitant que estem avui així tots i és que estic amb vosaltres, doncs m'agradaria... Ara torne. Estimada Paula, cor d'honor, i a totes les persones que estan avui així presents. M'agradaria presentar-vos a... Vinga, carinyet, digues el teu nom. Carinyo, vinga, aquí està tot el món mirant-te. Parla. És que em fa vergonya. Dona, com que fa vergonya? Tu no has de tindre vergonya. A més, a mi m'han dit que tu eres una miqueta desvergonyida. Xafardera! Que a ningú li importa quan jo soc o deixa de ser! Ui, xica, quin mal geni que et gastes. Vinga, presenta't. Porta bé la peineta? Sí, la portes molt bé. Vinga, va. Excelentíssim senyor Joan Ribó, alcalde de València. Molt il·lustríssim senyor Carlos Galiana, regidor de... A veure, que això, ja ho he dit jo abans, no és necessari que siguis tan protocolària. Ai, jo què sé, doncs... Hola! Uau! M'han contestat a la primera! És que són molt aplicats, estos xiquets. Sí. Bé, a veure. Ho faré jo. Tinc el gust de presentar-vos a Marieta. Com que Marieta? Que jo no em dic així, i si no és el meu nom. Ui, com que no? I com et dius? Jo soc Doña Mari. Doña Mari? Com que Doña Mari? Si tu ets una xiqueta. No, d'això res, que jo ja tinc un grapadans a l'esquena. Ai, sí, clar, a veure, quant ne tens? 8? 12? 14? 245. Què? 245 anys? Però si tu ets una xiqueta. Bo, any amunt, any avall. Però no pot ser, tu ets una xiqueta. Que jo ja porte un grapadans a l'esquena. Dona, doncs, la veritat, estàs molt bé, no? Sí, la veritat és que estic molt bé. A veure. Ui, mira, em volen molt, Ja ves, és que n'hi ha molta gent que així. A veure, continuem tu i jo, val? Vinga. M'has dit que tens 245 anys. Jo no m'ho crec, perquè tu ets una xiqueta. Que no sóc una xiqueta. Doncs, xica, et conserves molt bé? És que jo em cuide molt. Sí, la veritat és que sí. Doncs ja m'ho diràs com ho faràs, perquè, vaja... No, això és un secret. Ah, vaja, si és un secret... Que no, cap tesoro. Ui! Jo sóc de drap. Em van fer semblant una xiqueta de drap i de drap em quedaré. Però jo ja sé un muntó de coses, Ah, sí? Doncs, digues. Jo sé moltíssimes coses.
potser, per exemple, pues no sé, mira, abans de que tu continues, vaig a fer-te una pregunta. Saps per què estem avui així? Clar que sí, perquè avui és l'exaltació de la Fallera Major Infantil de València i tota la seva cort d'honor. Vaja, i no penses dir-lo sola? Ai, sí, però és que no sé on estan, no les trobe. Xica, així... Ai! Ai! Ai, que estan així! Ai, ai, Amparo! Amparo, que estan totes! Ai, mira-les! Ai, que boniques! Ai, ai, que trages! Ai, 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 mira, mira! Paula! Hola, Paula! Rebonica! Perla Ventúria! Salà! Flameta que encén la cort de València! Reina de les festes! A veure, relaxa't una miqueta. Sí, ja ho sé, que estàs una miqueta nerviosa, però... Ai, és que una no coneix tots els dies a la Fallera Major Infantil de València i a tota la seva cort d'honor. Ja ho sé. Bé, però suposo que en els anys que tu tens segur que has conegut a moltíssima gent. Ua, una fotra acá. Marieta. Doña Mari. Val, Doña Mari. Bé, i aquí has conegut, no sé, comptants. Però, així important? Sí, clar, important. El tio Pep. El tio Pep? Sí, eixe que se'n va a Muro. Que no sé si l'home haurà arribat ja, perquè en els anys que porten anta Muro i anta Muro, segur que ha arribat. Aquí més. A Ramonet. No em digues en què valor. I porta figues i albercocs. Que albercocs, perquè d'això ara no es fan. Quin sabor. Sí, la veritat és que sí. I alguna persona més? Amparito? Jo? No. Qui? Ja ho sé, la filla del mestre. Que no, borinota! Amparito Roca! Vaja. Lo que estic donant-me compte és que coneixes a molta gent relacionada amb la música. Ui, és que a mi m'encanta la música! Sí? Sí. Però... pense jo que tu estàs quedant una miqueta antiga, no? No! A mi també m'agrada la música que es fa ara. De fet, em sé moltes cançons. Sí? Sí. I quina és la teua favorita? La meva favorita és la de les sabates. La de les sabates. Sí, la de les sabates roges. No es diu sabates roges, es diu tacones rojos. Sí, és de veres, és que estic una miqueta despistada. Escolta, estic pensant una cosa, que ixa és la cançó favorita de Paula i tota la seva cort d'honor. Sí? Sí. I se m'està ocorrent una altra cosa, millor. Podies cantar-la? Ai, és que cantar-la... Mira, no pots dir que no perquè tot el món vol que la cantes. Així que has de cantar-la, veritat? Sí? Bo. Està bé, la cante, però la vaig a cantar en valencià, la meua versió, i dedicada a Paula i tota la seva cort d'honor. Vinga, anem enllà, quan vulguis. Vaig a necessitar palmes. Jo dono la senyal. A la 1, a la 2, a la 1, 2, 3, 4. És com un rai de sol, entran per la finestra, la primavera arriba i se'n va la fredor. I València comença a posar-se bonica i fer olor a bunyol.
vos pareix? Així, espontània, satiratella. Mira, què anem a fer? Escolta, jo la veritat no sé de més, però jo estic al·lucinada. M'has deixat de pedra, Marieta. Doña Mari! Val, doña Mari, és que no m'acostume. Perquè estic pensant que en la teva cançó has parlat de tot el que passa a les falles. Ai, és que tinc unes ganes de que arriben, saps, d'anar a la crida, de veure una mascletà, de la plantà, ai, de tot, i de l'ofrena. M'encanta l'ofrena, em posa molt sentimental. Ja, a mi també, la veritat és que sempre plore l'ofrena. Sí. Però no sé si saps que l'ofrena és com una passarel·la de moda, perquè agafes totes les tendències i, bueno, vas sempre a l'última. Sí, això veig. Bé, i suposa que també t'agradarà la crema, no? No! La crema no! Per què? Ai, Amparit, Ampariues! Quina desgràcia tinc! Però per què? Què et passa? Què passa, Marieta? Doña Mare! Ai, doña Mari, conta'ns què passa? Doncs que jo és que sóc de drap. Ja, i què? Que si jo estic a la crema i bota una espurneta del foc, en creme! És de veres, no ho havia pensat. Escolta, se m'estava ocorrent una idea. Una idea? Sí. Podies preguntar-li a Paula i a l'Escort d'Honor que si pots veure la crema amb elles des del balcó de l'Ajuntament. Amb elles? Sí. Des del balcó? Sí. De l'Ajuntament? Sí, clar, quin va ser? Ai, mare, ai, que de pensar em desmalle, ai, que em desmalle, que em desmalle, que em desmalle! Marieta, cariño, Marieta, vinga. Doña Mari, Doña Mari, ay, ya estic millor, ai, és que, vosaltres, xiques, Paula, xiques, faríeu això per mi? Ai, que contenta estic! Ai, avui és un dels dies més feliços de la meva vida! Ai, moltes gràcies! Ai, que bé! Visca València! Visca les Falles! Visca la Falla de Montserrat Infantil de València i tota la seva Cort d'Honor! Però és que, mira, hem d'anar-se'n ja, saps? Hem d'acomiadar-nos. Sí, hem d'acomiadar-nos. Què? Com? Que vols quedar-te a viure amb Paula? Jo no sé si ella voldrà, hauries de preguntar-li. Pauli, podria quedar-me a viure amb tu per sempre? Sí? De veres? Ai, avui és el dia més feliç des que tinc 245 anys. Gràcies, Paula, mua, i gràcies a totes, mua. Gràcies, visca València i visquen les Falles! Bona nit a totes i a tots. Ha sigut un honor. Vos desitge felices Falles 2023. Visca València i visquen les Falles. Gràcies.
És acord del ple de Junta Central Fallera imposar a la senyora Amparo Sospedra i Tarazona, mantenidora de la Fallera Major Infantil de València, el distintiu d'or honorífic. Benvolguda Paula, volguda cort d'honor infantil. Els fallers, les falleres i tota la vostra ciutat vos ofrenen els desitjos del més feliç dels regnats. Vos entreguen el seu amor i la seua fe. Amor i fe per allò que sou i allò que representeu. És el mateix amor i fe que professem quan ens reafirmem cantant a la nostra terra, interpretant el nostre himne.
Thank you.